portes obertes al Centre de Creació i Pensament Contemporani de Mataró. Can Celan organitza tallers oberts dels artistes residents, mostra de projeccions fetes durant el 2009 i diverses actuacions. L'objectiu d'aquesta jornada és donar a conèixer el centre i les obres que realitzen els diferents artistes. Els artistes poden venir aquí a produir els seus treballs, a experimentar, diem, a innovar, però moltes vegades molts d'aquests projectes són de portes endins. Són projectes, diem, que no tenen visibilitat fora del centre, en alguns casos sí, perquè es fan per exposicions fora del centre, però moltes vegades no. Per tant, creiem que una vegada a l'any és bo fer una activitat més lúdico-festiva. Aquest escenari acollirà diverses actuacions aquesta nit. El grup més destacat serà el de l'americà Howell. Una de les actuacions que desperta més expectació, però, és la del grup americà liderat per Dan May, una banda amb molta projecció que actua per primera vegada a l'estat espanyol. Diversió, música tropical, assolellada i estiuenca. Música divertida, divertida per ballar. Amb l'ukelele fem moltes melodies, només música pop divertida. Aquells que s'hi costin també podran parlar amb els artistes, que de primera mà els podran explicar les seves obres.